Procedim a llegir el nom de les dones assassinades enguany per la violència masclista. Samira, Ninaene Franco, Anne H, Dolores A, nom desconegut, Sara de Celis García, María López, Julia S, Marta Calvo Budón, Alexia Paola Carralero, MNJ, Mónica Linde, René Ivonne Belveza, Olga Sabenchuk, Judith Sánchez M, Liliana Matescu, María Concepción J.N, Manuela Iglesias Fernández, Rosa Navarro, Lorena Dacuña Fernández, Clara María Expósito Vilanova, Ana María Morillas Mazuecos, Alina Mocano, Manuela Bueno Lagares, María del Mar Castro Moreno, Manuela San Andrés Atán, Concepción Fernández, Esther R.P., nom desconegut, Isabel Elena Raducano, Antonia, Mónica Espinosa Nevado, Virtudes Torres, Miren Uranga, Paula Méndez Uranga, Octavia Gómez, Karina Andrés, Encarnación G.P., nom desconegut, nom desconegut, Anit Chenut, nom desconegut, Josefa A, Maripé, María Belén, Gloria Oriana O, Madalina Neascu, nom desconegut, nom desconegut, Carolina Fumero, Lillamor Cristina Zumberg, RGL, Teresa, Ana APL, Alina Erika, Rosalía FM, Gloria V, Soula A, Jessica Daniela G, Eugenia C, Susana Criado Antonio, Nancy Paola Reyes, Lina, Manoli Pérez Ramírez, Delfín, Habibe E.I, nom desconegut, nom desconegut, nom desconegut. Passem a continuació a llegir els noms de les criatures, xiquetes i xiquets assassinats per les violències masclistes d'enguany. Chiara, Ivan
A.S. Adrián A.S. Miguel. Xiqueta, de 4 anys. A continuació procedim a llegir el manifest d'este 25 de novembre del 2020. En l'actual context de la pandèmia del Covid-19 i amb el patriarcat rearmat en la seva ofensiva oberta contra les dones, així estem de nou, amb dolor, ràbia i indignació, davant la barbàrie patriarcal, però més fortes i organitzades que mai. El moviment feminista ha sabut establir el marc teòric d'interpretació de les violències contra les dones, xiquetes i xiquets, i situar-ho al centre del debat social. La violència contra les dones és l'expressió més brutal de la desigualtat entre dones i homes, construïda mitjançant la divisió sexual del treball, que devalua i invisibilitza l'aportació de les dones, ens assigna el treball reproductiu i de cures no remunerat i una menor remuneració del treball productiu. Els rols i els estereotips sexuals, l'amor romàntic i la mercantilització dels cossos de les dones amb els úters de lloguer, la pornografia i el sistema prostitucional com a gran negoci capitalista. La violència estructural presenta manifestacions físiques, psíquiques, sexuals, institucionals, socials i econòmiques, i s'encarnissa especialment en les dones i les xiquetes amb menors recursos, a les quals cal sumar dobles discriminacions que s'interseccionen, dificulten i impossibiliten a les dones escapar de la cruïlla de la violència patriarcal. Edat, xiquetes i dones majors, classe social, orientació sexual, ètnia, diferents tipus de discapacitat i situacions de documentació irregular. Diverses d'aquestes discriminacions confluïxen en l'explotació sexual, una de les més brutals violències patriarcals. La pandèmia ha agreujat aquesta situació. Les dones tenen més risc de contagi com a professionals d'atenció directa i com a cuidadores o treballadores de neteja. Els confinaments provoquen que les dones que pateixen violència s'hagin vist obligades a estar tancades amb els seus agressors. Les dones en situació de prostitució, en risc extrem constant, s'han vist més submergides en la inseguretat i la invisibilització. La salut de les dones sol ser infravalorada i durant la pandèmia aquesta desigualtat s'ha disparat. Prevenció, diagnòstic i tractaments s'han posat en pausa en molts casos. La violència obstètrica ha augmentat i s'ha agreujat la situació que ja era preocupant. Denunciem l'avanç sistemàtic i silenciós de legislacions i polítiques públiques que estan contribuint a l'esborrar de les dones i dels conceptes que ajuden a entendre l'opressió que patim pel fet de ser-ho. Les dones i les seues filles i fills pateixen violència institucional davant la justícia patriarcal, misògina i reaccionària, que les victimitza, que queden desprotegides davant sentències i resolucions en les quals es fan prevaldre drets de progenitors maltractadors sobre l'interès superior de les i els menors, contravenint el que s'estableix en les normatives internacionals i estatals. Les dades de la violència estructural i cultural a nivell mundial són absolutament demolidores. L'aliança entre neoliberalisme i patriarcat perpetua la feminització de la pobresa que colpeja durament les dones. En xifres de l'ONU, a 700 milions de dones les han casades 100 xiquetes. 140 milions de dones en 28 països han sigut sotmeses a la mutilació genital. 17 milions de dones i xiquetes han sigut captades per les xarxes delictives de proxenetes per a l'explotació sexual. Milers de dones immigrants, refugiades, pateixen violència de tota mena en la seva refugida als països d'origen i milions de dones pateixen violència en les seues llars, als treballs i en espais públics. Milers de dones s'organitzen
a tot el món per denunciar l'opressió i les injustícies en els seus entorns. Pateixen assetjament i persecució. Han sigut assassinades per això. No les oblidarem. La macroenquesta de violència contra la dona de 2019 reflecteix que en l'estat espanyol 1 de cada 2 dones de 16 o més anys ha patit algun tipus de violència masclista. El 14,2% ha patit violència física i o sexual en les seues relacions de parella. El 40,4% ha patit assetjament sexual per part d'algun home amb el qual no ha mantès una relació de parella. El 3,4% violència física i el 6,5% violència sexual. En els últims 12 mesos, al 31 d'octubre, han sigut assassinades per violència masclista 67 dones i 5 xiquets i xiquetes. És necessari condemnar absolutament les violacions grupals, l'increment de les quals reflecteix la invasió de l'imaginari violent per la pornografia en la societat, màxima expressió de crueltat, jerarquització i egolatia dels homes sobre les dones. Per tot això, exigim al govern central, autonòmic i a totes les administracions urgència perquè l'estat espanyol complisca amb totes les normes internacionals i europees que ha signat i rebutge els intents i les iniciatives que promoguen l'esborrar de les dones com a subjectes de ple dret, que no es permeta ni un pas arrere en els drets sexuals i reproductius de les dones, avortament lliure i gratuït, sensibilització i formació en igualtat a totes les operadores i operadors judicials, no a la custòdia compartida imposada ni al règim de visites als maltractadors, retirada de la pàtria potestat, rebuig judicial a la falsa síndrome d'alienació parental o sinònims, així com de la suspensió de programes de coordinació parentalitat. Un maltractador mai pot ser un bon pare. Una legislació abolicionista del sistema prostitucional que frena l'explotació sexual de milions de dones i xiquetes, que penalitza la demanda, que perseguisca les xarxes delictives de proxenetes i la tracta, que proporcione tots els recursos de protecció i l'ajuda suficient per a cobrir les necessitats econòmiques, laborals, sanitàries i de formació de les dones prostituïdes i es possibilita alliberar-se de l'esclavitud que implica la prostitució. La derogació de la LOMCE i aprovació d'una llei de coeducació on la igualtat i la convivència respectuosa i pacífica, juntament amb l'educació afectivo-sexual, siguen la clau per un futur sense violència patriarcal. La igualtat també s'aprèn. Que els pactes contra la violència, tant estatal com autonòmic, es complisquen perquè siga efectiva tant la prevenció i erradicació de les violències masclistes com la protecció, l'assistència i la reparació del mal a totes les dones, les seues filles i fills, i s'inicie ja la reversió a la titularitat pública de tots els recursos assistencials. Aturem la pandèmia de violència masclista contra les dones. Volem ara, sempre, una vida lliure de violències masclistes. Visca, visca, visca la lluita feminista! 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 Moltes gràcies a totes per estar així implicades i compromeses amb l'erradicació de la violència masclista, de totes les violències masclistes. Visca, visca, visca!